per dieta saludable, aquella que satisfà les necessitats de l'individu i contribueix a mantenir-ne o millorar el seu estat de salut. No existeixen dietes bones o dolentes, parlarem de dietes més saludables o menys saludables. És difícil realment definir una dieta que sigui saludable per a tothom, ja que cada individu té unes característiques úniques. És per això que intentarem explicar de manera ràpida i senzilla què és una dieta saludable, que caldria individualitzar curosament i adaptar-la al volum i tipus d'entrenament, a les creences religioses, conviccions personals, patologies, intoleràncies, al·lèrgies, etc. En termes generals, podríem dir que una dieta, perquè sigui saludable, ha de contenir fruita i verdura variada, de temporada i de proximitat, proteïna de qualitat, com la que prové del peix, de la carn, dels ous i de les llegums. A més, ha de contenir fècula, pasta, patata, arròs, fruits secs i, com a greix, l'oli d'oliva verge extra, tant per cuinar com per amanir. Cal prioritzar coccions saludables, com la planxa, el vapor, forn, papillot, i evitar productes processats, l'excés de sal i l'alcohol en totes les seves formes. Cal també prioritzar una correcta distribució dels àpats durant el dia, respectant aquells senyals de gana i sacietats que ens transmet el nostre cos, una correcta hidratació, principalment amb aigua, i assegurar un correcte descans recuperador. Pel que fa al producte de temporada, és cert que a l'hivern costa trobar fruita atractiva, fet que molts cops ens condueix a una ingesta molt baixa de la mateixa. És per això que avui us porto dues preparacions molt senzilles perquè la fruita d'hivern sigui més acceptada, sobretot per aquells que els costa més assegurar 2 o 3 peces al dia. Peres al forn, una opció ràpida i senzilla per preparar aquesta magnífica fruita d'hivern. Primer de tot, agafem les peres, les tallem en quarts o a meitats, com més us agradi. No cal treure el cor, ja que el forn quedarà molt tendre. Les col·loquem a una safata de forn, una miqueta de canela, al gust, i les posarem 20 minuts al forn, prèviament escalfat a 200 graus. A mitja cocció, obrim, fiquem una miqueta d'aigua i seguim. I aquí tenim les peres al forn. Una opció perfecta per menjar a qualsevol moment del dia. Pomes a l'estuig de vapor, una forma alternativa i atractiva de preparar aquesta fruita d'hivern. Primer de tot, pelem les pomes amb l'ajuda d'un pelador. També es podrien posar sense pelar. Un cop pelades, tallem a la meitat, traiem el cor i les tallem a deuets o al gust. I ara simplement obrim l'estuig, fiquem la poma, separem bé els trossets, una miqueta de canela i ara simplement tapem 4 minuts al microones i amb el seu vapor es courà sola. I ja tenim l'acompanyament ideal pel nostre iogurt de mitja tarda. Bon profit!